Bon dia, som el Lluc García L'Adrià Molina i el Romà Cortés. I us presentarem el nostre projecte de la segona Olimpiada d'Enginyeria en Edificació, construint amb enginy. El nostre institut, l'Institut de Begues, és un centre nou que va obrir de manera definitiva al gener del 2011. Com que aquest centre de secundària és bastant nou, ja compleix amb el Codi Tècnic d'Edificació, un codi escrit per la llei que demana a totes les edificacions que no siguin d'una planta una certa qualitat de l'arquitectura per mantenir una seguretat i un benestar. L'institut és un molt bon edifici. Té una estructura de tres plantes i cada planta té columnes per millorar l'estructura. Un dels problemes més importants que hem tingut aquests últims anys ha sigut el Covid-19. Aquest virus té una gran propagació per l'aire. Per això, la ventilació en els centres escolars és un factor molt important. També per garantir un benestar a les aules i així millorar l'efecte positiu cap als estudis, hi ha d'haver una ventilació que no molesti, però tampoc que faci molta calor. Un altre factor perquè la ventilació és un tema molt important és la qualitat de l'aire, per disminuir la contaminació de l'aire i consumir un aire fresc. Hi ha tres tipus de ventilacions: la mecànica, la híbrida i la natural. La mecànica utilitza sistemes mecànics per renovar l'aire. Aquest tipus de ventilació té un cert gast econòmic i energètic. Després està l'híbrid. Aquesta ventilació utilitza tipus de mecànica i natural, cosa que fa que es gasti menys energia que la mecànica, però no és tan eficient. L'Institut de Begues utilitza la natural. No necessita sistemes mecànics perquè té unes grans finestres corredisses. La ventilació natural és molt eficient, no gasta energia i manté tot l'ambient de les classes en benestar i en seguretat de virus o bactèries. Per mantenir una temperatura bastant agradable, utilitza unes reixes de ventilació a la part superior. A l'estiu s'obren i a l'hivern es tanquen. El Codi Tècnic d'Edificació demana una seguretat en els edificis. El nostre centre és bastant complet en aquest aspecte, ja que en la planta baixa i la central hi ha diverses sortides amb portes en cada passadís, per així garantir una gran velocitat de sortida en casos d'emergència. Qualsevol persona podria accedir a elles, i no importa si té algun tipus de discapacitat, ja que estan marcades amb punts vermells per a la gent amb discapacitat visual i són suficientment grans com perquè cadires de rodes hi puguin passar. L'únic defecte de seguretat és en la planta alta. En aquesta planta no hi ha sortides accessibles. S'ha de baixar per les escales i sortir per la sortida del pis central. Aquesta planta no suposa gran problema en la seguretat, perquè només té una sala per als alumnes, la sala informàtica. Les altres aules són sales de professors. Com que aquestes aules no s'utilitzen molt, no és un gran problema, però per seguretat, el nostre grup implementaria una rampa al costat de les escales. Els passadissos són de 2,12 metres i això permet evitar més virus i bactèries i que les persones amb discapacitat puguin accedir per tots els llocs. En l'institut hi ha un sol ascensor, cosa que en situacions normals fa que es pugui accedir a les tres plantes. Les escales poden servir molt per passar per als diferents pisos. Aquestes escales tenen un tros de terra pintat amb groc per persones amb discapacitat visual. La nostra proposta per als passadissos és fer el mateix que en les escales: pintar una cinta de color groc per a les persones amb problemes visuals. El color groc hauria de ser una mica fluorescent perquè es pugui veure a simple vista, però que tampoc faci molt mal a la vista. L'energia és un dels temes més importants que consta en un edifici. Cada edificació busca la màxima eficiència i els menys gastos, i per això s'ha de controlar molt tots els sistemes elèctrics. El nostre institut utilitza 3.628 kW cada mes, que és un gran cost econòmic. L'Institut de Begues en gasta el necessari en energia. L'aigua només es calenta a les dutxes, en un petit temps. La ventilació és natural i la il·luminació és la justa. Actualment, si volem millorar la reducció de l'energia, hauríem de minimitzar el cost de les instal·lacions elèctriques. Però aquesta reducció seria molt petita perquè, com hem dit, el centre gasta el necessari energèticament. Nosaltres creiem que la manera d'estalviar més energia seria fer ús de plaques solars, ja que el 70% dels dies a Begues fa sol, i amb les plaques solars s'estalviaria molt.
Una placa genera 124 kilowatts al mes. Per això, posar 10 plaques seria un gran cost, però al final generarien les 10 juntes 1.240 kilowatts, que seria un terç del cost energètic total. Aquest ha sigut el nostre projecte de la segona Olimpíada d'Enginyeria en Edificació, que hem treballat durant el transcurs d'un mes. Gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi informat.